Em dic Carla i us vaig a presentar el meu país. El país que he fet és Brasil. Localització. Brasil és el país més gran d'Amèrica Latina i el 5è més gran del món. Clima. El clima del Brasil és majorment càlid, ja que al seu voltant el 90% del país es troba en zona tropical. Moneda. La moneda de Brasil és el real. Un euro equival a 2,65 reals. El govern. Brasil té un govern republicà. La seva presidenta és Dilma Rousseff. Població. Brasil té més de 2 milions d'habitants i és el 5è país més poblat del món. Capital. La seva capital és Brasília. Ciutats més importants. La major ciutat és São Paulo, Rio de Janeiro i Salvador de Bahia. Costums i tradicions. Les festes més destacades són carnestoltes, dansa i l'esport, i destaquem la capoeira com a dansa més coneguda. Relleu. El relleu de Brasil es resumeix en 3 grans unitats troposfèriques. La cuenca del riu Amazonas, que ocupa el terç del país. El macizo brasileño, que ocupa quasi el terç restant i que li fa de límit pel sud.